Soc en Xavi Bou, soc artista, i em dedico a un projecte que es diu Ornitografies, que sobre el que tracta és de fer visible la bellesa oculta del vol de les aus. És bàsicament veure diversos segons en una sola imatge. Em vaig haver d'inventar-ho com una forma de fotografia. I això era, a través d'enregistrar el vol en càmeres de cinema, a càmera lenta, agafar tots aquests fotogrames i fusionar-los en una sola imatge. Em reconec amb la passió que té la Eli per les aus, per la natura en general, i sobretot reconec aquests moviments inicials que hem tingut tots els que ens apassiona la natura, aquesta sensació de descoberta. Algo que he trobat molt maco d'aquest curt és la figura de la bibliotecària. Quasi tots pràcticament hem tingut aquesta figura d'algú que ens ha introduït en aquest món. En el meu cas, la figura de la bibliotecària va ser el meu avi. Jo passava moltes hores amb els meus avis, com molta gent ens va passar, no? Els nostres pares treballaven molt, i veia que ell tenia una peculiaritat que cada matí se n'anava unes hores a la platja, al seu aiguamolls que hi havia al voltant, i tornava com amb una llista i explicant unes històries que avui he vist 30 caderneres i 10 gafarrons i 3 fredelugues, no? I a mesura que em vaig fer una mica més gran vaig començar a acompanyar-lo i llavors em vaig interessar. Veia que hi havia diferents tipus d'aus, llavors també mirava molts llibres, molt les guies. T'obliga a estar obert de mires, d'oïdes, estar present, que ens pot ajudar molt a nivell també de salut. El problema que hi ha hagut, jo crec, és que volem conscienciar tant els nens i nenes de la importància de conservar la natura que enviem molts missatges catastrofistes. Jo crec que això és un error. Que els nens i nenes connectin amb la natura des de la curiositat, de conviure com una aventura. El que m'ha portat el coneixement i l'interès per la natura és ser més feliç, bàsicament.